I a la segona divisió femenina, empat a un del Son Sardina a casa davant el líder, el Barcelona. I el derbi illenc entre l'Sporting de Moi i el Collerense, empat sense gols. Ha estat un partit marcat pel fort vent que ha bufat a Vintaufa. El Collerense ha estat superior a les locals, sobretot en la primera part, amb el vent a favor, però no ha aprofitat de les seves ocasions. També n'ha tingut l'Sporting al segon temps, però s'ha trobat amb el pal.